nosaltres sí que hem entès el resultat. A Junts hem mantingut la posició i no ha estat gens fàcil fer-ho. I hem rebut moltes pressions i hem rebut moltes crítiques, però sí que ha valgut la pena mantenir la posició. No em tremolarà en absolut el pols en continuar mantenint la posició. Nosaltres no farem president a Pedro Sánchez a cambio de nada. La nostra prioritat és Catalunya, no és la governabilitat de l'Estat espanyol. No ens mourem ni un mil·límetre, perquè nosaltres sí que tenim memòria. Pedro Sánchez té molts deures pendents amb Catalunya i no els devem res. De fet, ara mateix des d'aquí, una abraçada gegant a Xavier Trias, perquè Pedro Sánchez va fer fora Xavier Trias pactant amb la dreta.